de Tarragona, amb Sílvia García. I és que està guapo, ladrón, eh? Hey, Raúl, hey. Hola, hey, hey. Bones tardes, amics meus tots. Com estàs? Com estàs? Supercontent de tenir una secció fixa aquí a la ràdio. Te estoy viendo, te estoy viendo ya otra vez, eh? Que pesado. Una secció fixa, com està? Una secció fija. És que ja saps que estem en ello, eh? Tenim que fer-ho sèriament, eh? Amb el gerent de la ràdio. Clar, no. El que passa és que tu necessites més espai. Ho dius ja per tamany o dius per no, ego? No, per xerrar. Home, perquè tu i jo tenim xerrera per estona. Aleshores, ens fa falta espai als dos. Clar. No, a mi ja sempre, no, sempre claro, falta espai. Claro. El espacio. El espacio. La última frontera. La última frontera. A més que avui, en un espacio muy, muy lejano, avui és el dia de Star Wars. Veus? Ahí lo dejo. May the Force with qué you. Que bonic. Perquè oh, és May the Force, molt, el 4 de maig, pues és el dia de Star Wars. Per cert, que has anat a veure alguna d'aquestes últimes, de Star Wars i coses d'aquestes, o no? Totes. A més, han quedat... Totes? Veus? Que dèiem, si i ara, final de mes, comença Obi-Wan Kenobi. Ah, sí? És veritat, eh? Sí. He vist alguna coseta. Coseta, sí. Oh. Obi-Wan McGregor. A veure què és el que passa. A veure. Cavallera Luna, t'agrada? Avui em falta l'últim. Sí, tota. Em falta l'últim. Què? Està molt raro, eh? Star Wars. Sí. A veure, que ara hi han canviat de superheroi, villanos i coses d'aquestes, sí, eh? Sí, és és una sèrie que és curteta, no? Intensa, diria jo. 6 episodis i és un concepte diferent però és un superheroi, entre cometes, de Marvel. És molt estrany, aquest superheroi, eh? Sí. Mira que estava molt il·lusionada perquè jo, que sigui un cavallero luna, sí, m'agradava molt. Tu que sigui un cavallero. No, luna. Jo però que tingui la lluna. Tot el més ja... Vale. I clar, després jo... I a més per la part d'egipcis... Déus, sí, sí. I dius, ostres, això, deu ser... El... Sí. I se queda en el deu ser, però ja està, eh? Tornem cap a la Dixi, tornem. Que aquí cap de setmana crec que no has tingut feina ni res, no? Buah, no hem parat. Ni t'has bellugat ni res, i a casa avorrit, sense moure't. Home, no, va no estar molt veritat, xulo, no perquè veritat. Vam fer el primer concert del festival a Casa Balcells, a un concert vermut el dissabte que passat. Que he vist la gent entregadíssima, A tope, o sigui, jo tenia ganes d'un concert així que em recorden els que fèiem aquí a Tarragona per Cal Peter per Sant Magí. Claro. Que això estic mirant la fórmula a veure com ho recuperem. A veure. I clar, tenir tota la gent allí al Pla de la Seu amb l'ajuda de Casa Balcells fent un concert amb tota la gent entregada. A més, de tu a tu, gairebé, tu a mi, sí, de tu a mi. No, dic que la gent que no estàveu vosaltres amunt de l'escenari, no, estàveu allà a peu de carrer. Estàvem a peu pla, al mateix nivell que la gent, clar. I la gent amb el seu vermut, les seves patates, olives, el seu ball, van venir balladors també. Que vinguin les olives, que vinguin les olives. Sí, dejad que los niños s'acerquen a mi, saps? Que corri el vermut, home, que vingui cap aquí. I superbé, una experiència superxula, la gent con ganes de más. Give me more, my daddy, give me more. Saps? Te queremos, queremos mejor tuyo. No, que no es que demanen, es demanen els concerts. Ara últimament els fills ja no es porten. Perquè la gent està cansada. Perquè és molt car. No, perquè és molt car de mantenir. No, perquè han tingut de conviure amb ells, amb una pandèmia, amb un confinament, conviu amb uns fills dia a dia sense que estiguin al cole. No, perquè no li vull ni al meu pitjor amic. Entre tu i jo, normalment la gent que demana allò dels fills és perquè no han tingut encara, no en saben el que és. És la inconsciència del no saber. Sí, els que n'han tingut i diuen que en tinguis, t'ho diuen perquè els hi cos malament. No, perquè te'l tornen. Mira, tenim molts amics que ens diuen, no, jo et deixo un nen i ja me'l tornaràs. O sigui, no tenen pressa en que li tornis al crio. Amb 34 anys ja me'l tornes. Sí, amb la comunió, la confirmació i l'extrema unció, saps? No, no, amb 34 anys ja tingui feina i un pis. Ostres, però... Sí, a partir d'aquí ja xerrem. Però que a mi em fa gràcia que et deixen el nen sense cap problema. Veus? Pren-lo. Diu, gràcies. Diu, però si no ens coneixem de nada. Sí. Mira quina foto més bonica aquí a la catedral, eh? Això va ser el dissabte al matí. Aquesta va ser preciosíssima, no? Preciosa. La casa Balcells que dèiem, no? I tant. I ara ja... Bueno, després, a la nit, vam anar amb Raúl Cid en Adrià Mort. Home, l'Adrià, mira que maco, l'Adrià. Adrià, guapo. Mira, justa, eh? Al costat de la platja, al restaurant Brisa, vam tocar, vam fer un sopar d'ixi, que estava tot ple, la gent superentregada, molt contenta. I torno demà amb el Josué García. Veus? A les 8:30, sopar Dixi, pues reserveu. Que l'altre dia va ser el seu cumple, o fa poquet va ser el seu cumple, el Josué? Sí, fa el dijous veure, no? passat. Doncs Josué, felicitats, eh? Sí, sé que vam dir alguna cosa a través de la xarxa, però... El niño de la trompeta. Hombre, que jo vaig pensar, ostres, no vam dir-lo. La setmana passada, quan vam parlar tu i jo... No, és veritat. Se'ns va passar. Sí, però bueno... Però avui rectifiquem. Tots els sants tenen buitada. Exacte, i els aniversaris, és veritat. Sí.
Doncs ja sabem, la propera, cantant i cumpleaños feliç. Demà estarem fent belles melodies, el Josué i jo. Molt bé. Al restaurant Brisa de Tamarit. I repetim, molt bé. Sí. Bon lloc. El divendres, fora del festival, s'anem pel matí a Valls, que tu m'has dit, quines coses més teniu? Ai, és veritat, que vam dir, no, dic, no acceleris tant, i ens vam quedar el dia 7, i ja tu ja volies avançar de cara a no sé quins dies més. Sí, sí, doncs anem a Valls, al teatre principal. Que bonic que jo fa anys que hi vull tocar. Per, doncs mira, ja estàs. No, però he anat pel costat. O sigui, en lloc d'anar per la programació, doncs he anat a fer unes audicions per nens. D'entre 10 i 12 anys farem 3 audicions així molt xulo perquè els nens també s'impregnin del tarannà musical que tenim dins de nosaltres. Mira, quan ho dius a la càmera queda xulo i tot, eh? Perquè home, a més t'ha canviat la... Home, canvia impregna. Es impregna. Ai, mira, acaba de sortir que no hi ha ningú. Deus no tenir ningú. El cazafantasmes. Ah, sí, mira. Deus tenir el senyor fantasma. Mira, que ve la, fantasma. Corre, que ve el de Ghostbusters. Sí, va buscar. Ara ho veniu, tenim la finestra oberta. Tanca la finestra. Tanca la finestra. És que tu també... Com deixes la finestra oberta? Ala, ja està. Cerrada la finestra. Jo, aquí falta un becari que faci aquestes coses. Sí, sí, hi ha algú que m'amogui la càmera, perquè no pot ser que surti el cazafantasmes. Mira, jo demano dues coses aquí a la ràdio. Una càmera per la Sílvia, perquè la veieu també vosaltres, perquè sapigueu qui és la veu. Boa. O sigui, hi ha una veu, que és el Josep Sunyer, que ell sóc la veu. Aquest sí que és la veu. Home, que fa de Sant Cristo. Ja veus, està sexy. I després, hasta la Sílvia, ell més propera, més de tu a tu, i fan de Tarragona. Home, a tope, a tope que la tope. Clar, tu veus una foto d'ella fa 25 anys, i està igual, està igual. Bé, aquí ja parlaríem tu i jo, llarg i extens, del tema. Total, que s'anem a Valls. Vinga, anem a Valls. El divendres al matí, al teatre principal de Valls. A fer 3 sessions d'audicions per nens i nenes d'edats entre 10 i 12. Però això és molt xulo. Súper. Perquè a més, tal com ets tu, és que tu tens que ser mestre. Ara com a dir, ja ho soc. Bueno, no, jo soc maestro de mucho. No, però... I aprendí de nada, era així, no? Bueno, però això és romanticisme pur i dur. És que jo soc un poeta romàntic. Bueno, i tu eres muy bueno ensenyant les coses. Ara enteneu per què vinc a la ràdio, no? Perquè em diu aquestes coses a Sílvia. Jo m'ho estalvio en teràpia per alimentar la meva autoestima i surto d'aquí que no passo per la porta. Claro, però jo ja sap que li dic des del carinyo i perquè, a més, ho sento així. Si no, ja sap que no ho diria. I perquè després li dono 50 euros per aquestes coses. No, és veritat, no diguis això, que ara se pensa que m'estàs pagant per tot això i no pot ser. A veure, què més coses tenim? Després, el divendres, dia 6. He tocat alguna cosa, no sé què he tocat. No sé. Ah, ja està. Ah. És que la taula m'ha fet cosetes ara que no sé què fer. El divendres, dia 6, a les 9:30, toco jo sol al restaurant de Nicola de Tarragona, fent sopar... Uh-huh. Allí al carrer Comte Rius, en Raül, i tu? Veus, que era fàcil. I el dissabte al matí s'anem amb l'Estrombolis i es van a la pèrgola del Serrallo de la mà del Port de Tarragona. M'agrada la pèrgola, eh? És molt bonica i a més fan moltes coses, eh? Quina? I jo dic, com que quina? Que dalt, però és que segur que n'hi ha dos de pèrgoles. Ah, pues, veure, però normalment es fan concerts i posen cadires i tot això, i és gairebé davant de l'església. Sí, no? On està el Posi, on està el Teatret, sí, posa'l davant. Aleshores, a les 12 hi haurà unes sessions de ball de l'Indie Hop per aprendre a ballar una mica, i a 2:15 estarà l'Estrombolis, es van amb el seu màxim potencial celebrant els seus 10 anys, que estem aquest any de celebració, com ja sabeu, tercer disc i 10 anys de l'Estrombolis. Home, i a més és un disc que sona des de que qualsevol nit pot sortir al sol fins a una bona zera. Sí, que per allà pot passar de tot, eh? Yes, it is. 12 cançons, eh? Podreu venir... Sí. Podreu venir a veure'ns i gaudir d'un espai millorable amb unes vistes a les barques i el que és tot el barri del Serrallo a les 12:30 del dia 7. I com ens acompanyin 4 o 3 o 5 núvols, per no comptar-los, d'aquells núvols que fan aquelles cosetes, que són boniques, per fer fotos. Des del port m'han dit que han contractat bon temps. Han ficat bon temps. No, però dic per fer fotos, fins i tot, allò que es vegi una mica de llum del sol al mig de vosaltres tocant. Sí. Teniu un vídeo allà al port? Un vídeo. Teniu un vídeo. Més cosetes, digues. Del dia 7 passem al dia 12. Amb Estromboli i Astrio, se n'anem a la plaça del Rei amb la col·laboració de la gelateria. Plaça del Rei. I al restaurant Guretoki. Vale. A les 8 del vespre estarem allà amenitzant Dixi a la fresca. Ué! Estromboli i Astrio, Trio perquè anem 3. Claro. Vale? Home, però si no menys Estromboli i Astrio, ja està. Sí, llavors aquell dia anem format trio. I el divendres, dia 13, que és un bon dia per fer el que vulguis, viernes 13. Home, 13... Sí, compte. Sí. Al restaurant que hi ha gent que li posen les màscares, ja t'ho vaig dir la setmana passada, hi ha gent que es posen màscares blanques i es veu que van seguint a la gent que van fent càmping. Amb una motosierra. Sí.
pel costat dels rius i de les cases encantades. Encantades, de conocerte. Sí. És el que hi ha. És el que hi ha. Jo et portaré les mitges parts dels concerts perquè m'amenitzis la gent. Per què? Pel xiste, perquè si els meus semblaran bons, al costat d'aquests semblaran bons els meus. Saps? Total, que el divendres, dia 13, estic jo al Palau del Baró oferint un sopar Dixi a les 9:30 de la nit. Jo no sé si te vaig dir que al Palau del Baró... L'Eugeni i Montse venia aquí, l'Eugeni, a fer contertúlia gastronòmica. Ai, t'ho vaig dir? Sí. Faig com la jaia Ramoneta que dius. Tu me la guises, jo te la como, o alguna cosa així, no? Era així? Algo era. No, él la guisaba y la comía y todo. Pues, encara que no vam tastar mai tot res. Tot era boníssim, però vam tastar menjar, res. I que no et portin res per menjar. Però és que acostuma a passar més sovint del que t'imagines, eh? Clar, no te... les dents llargues. Clar, aquí a la ràdio un munt de vegades. Però així... Què seria, un calientafogones, no? Aproximadament. Un calentabraguetes calentafogones. Veus que no estàs a divendres 13. Ja. Que no estàs al divendres 13, que avui és un altre dia. Avui és el dia 4, que avui és el dia 4. Adéu. Adéu, Núria. Que vagi molt bé, Núria. Que està corrent des del matí. És que la tenen aquí amb una cadena lligada a la taula, amb un metro. Pobra xica, per l'amor de Dios, eh? Clar. Home, jo li deia a Núria que... Perquè ha dinat aquí. Ha dinat aquí, també. Clar. Que li fiquin un llit, ja. Pues casi. Señor gerente, unas camas también para los trabajadores. Claro, para la zona de detrás, que no se vea. Ja està bé, hi ha un pati de llums, amb els coloms, pues també que allà, allà al costat, allà al costat, que ens doni un llum. Sí. I després tenim una sorpresa, que no explicarem, però que sí, la gent estigui pendent el 13 i 14 de maig. No, és d'aquí? Ahí lo dejo. No me'l deixes, no? D'aquí poc començaran a bullir, sí? Les xarxes. Les redes, the webs... Això, sabeu el que vol dir, això, no? Que de cara a la setmana vinent vol que torni, vol tornar a venir aquí a la ràdio. Jo ho dic, senyors oients i oients espectadors. Vol quedar com a fixa els dimecres a la tarda i dius, què has de fer per les tardes? M'ho pagueu amb espècies, amb fogons, amb restaurants, jo vaig a fer una crítica gastronòmica i vulguis que no hi heu trobat. Ei, això seria molt xulo. El què? Que em paguéssiu o que fos amb espècies? De fer una mica el quid pro quo aquest, no? El quid pro quo era el doctor Lecter o alguna cosa així? A l'Aníbal Lecter. No? Sí. Que feia, tu dones no sé què, jo dono no sé quant. Sí, bueno, que sí. Home, jo no te puc pagar amb micros, perquè això... Home, però jo la pantalla aquesta, jo me la portava. La pantalla aquesta has de parlar amb el mateix senyor que... És bo que fa tertúlies polítiques, que jo no ho sabia. Sí, al matí, els dimarts, clar. I bé, aquí s'ho passa bé. Vaig veure l'altre dia que estava el Javi... Home, Puig, sí. I estava el Berni, estaven els dos, parlant de coses, i parla ja de, sí, home, clar, de tu a tu, clar, amb tota la gent de l'Ajuntament. Vaig peonitzar, que a part d'ensenyar, aprens català. Clar, saps? Home, el català paraula. Fàcil, passa-lo, sí, no? Sí, sí, aleshores pues, ja està bé. Però fem una cosa, perquè ens queden només 5 minuts. Hòstia, és que em fas venir molt tard. No, tard no, és que avui teníem un munt de feina. Amb la Marilén, pobreta manos, meva, jo li he dit, Marilén, avui hem d'anar a cara barraca, perquè tinc també la gent del projecte Infinit, tinc el Raül Cid, que vull parlar amb ell... Sí, sí, doncs mira, vaig a fer un resum. Vinga, resumim-lo. Primer de tot, la gent que ens vulgui trobar... Posem música de resum. Mira! I amb tots vosaltres, el resum setmanal de les Trombolis es van i les actuacions del Raül Cid Music Band. Casadera? Sí, ja faig allò de justo mi dinero... I comencem demà a la nit, Raül Cid en Josué García, dijous, dia 5 de maig. Oi, oi, està agafant carrerilla. A les 8:30 ens trobareu al restaurant Brisa de Tamarit amenitzant un sopar Dixi. I seguim tot, el divendres. És privat perquè és pels col·legis dels nens de Valls i voltant. Estem amb les Trombolis es van al Teatre Principal de Valls oferint audicions. Vinga, música cap amunt. I aquell mateix divendres, dia 6, se n'anem a la nit, jo sol amb mi mateix, a la pizzeria de Nicola, 2:15, faré un sopar Dixi amb mi mateix. La Dixi s'ha emocionat i ha entrat dins del cos de la Sílvia. Home, i tant. I seguim el dissabte... La Dixieland. Dixieland. El dissabte, dia 7, les Trombolis es van... Ens trobareu a la pèrgola del Serrallo, acompanyats del Port de Tarragona, i una pèrgola superxula. Bonica. I amb balladors de l'Indie Hop a les 12:30. Vinga, som-hi! Guai, això, eh? Has vist? Ara t'està agradant, eh? Home, saltem estàs enganxant. El dia 12 de maig amb les Trombolis es trio a la plaça del Rei a les 8 de la tarda, acompanyats de la gelateria i restaurant Guretoki. Uhuuu! Ha ha ha!
I saltem al dia 13, divendres 13, Raül Cid, amb un mateix, se n'anem a 9:45, a oferir un sopar d'ixi al Palau del Baró. Vinga, gràcies, Santana. Som-hi, al costat del xiquet. Al costat abans. Del xiquet, abans. Abans. Ara no sabem on estan els xiquets, perquè no estan que sí, que no. Tot això dins de la programació del Festival de Dixieland, menys l'actuació que fem a Valls. Que és una cosa així d'extra. I també estem preparant unes sorpresetes pel 13 i 14 de maig, aquí a Tarragona. Vinga! Això vol dir que la setmana vinent tornarem una altra vegada a tenir Raül Cid. I tornarem a estar aquí omplint les seccions de la tarda de fans de porta'm, Tarragona. Porta'm, ja saps aquí, de la setmana vinent. Jo te vull ja la setmana vinent. Ei, aquí, doncs no sé què passarà. No sé què passarà. Mira, porta-me-la, vinga. Porta-me-la. Sí, porta-me-la, Glòria. Ho comentarem. Glòria, guapa, te vull aquí, Farem gestions aquí, a veure vinga. Si les petjadetes arriben fins a la ràdio. Us faig... Saoko, papi, saoko! Vinga! Això, claro doncs, que sí, trobar. Guapi! Tot això que hem dit estarà també penjat a les xarxes d'Estrombolis es van, a les meves com a Raül Cid o Raül Cid Music. Em busqueu i si sou bones persones, doncs em podeu seguir. Si sou en plan allò que molesteu, doncs no. No, millor no, millor seguiu no. Seguiu menys. Bueno, jo, amb quina acabem? Vinga, digue'm una cançó del teu disc, d'aquest Dream. Ah! Amb quina que hem d'acabar? Almenys sentir una miqueta de música, sí, pobra gent doncs, que no està si sentint. Sí, doncs si vols, la de Gris. Sí? You are the one that I want. Què m'estàs dient? M'haig de posar en plan Olivia Newton-John? John. Vinga, que és la següent, eh? Sí. Que a més me va sorprendre molt, eh? En sèrio? Home, no me l'esperava, eh? Ha quedat molt, molt xula, m'agrada molt. És que a més, com comença així, no te l'esperes que sigui això ella. Això li passa a la gent. Clar. Però què serà, què serà? És Akachu, Chumot de Playa. Sí. I got you. Ves? The butterfly. And I'm looking. Bueno, amb ella tanquem, eh? Sí, Raül, acabem. Gràcies, eh? Bueno, doncs que jo us espero que vingueu a apostar concerts. Per la música en directe, que acabeu al Festival de Dixieland, que dongueu suport als músics del territori i, sobretot, que sigueu molt i molt feliços escoltant la música que més us agrada. I ja veus, veus? Cos I need a friend. And my heart is set on you. The per se fa. Ei! Que tornem demà a nosaltres, eh? No sé si amb el Raül Cid, però amb d'altres històries. Bueno, bueno, bueno. Tu guapa. Honey. Adéu, eh? Adéu. Adéu, que vagi bé, Sílvia García. Gràcies. La setmana que ve, clar. Bueno, vinga, va, vale, vale. On hem de pagar? On hem de pagar?